Fins al 31 de maig, Jordi Sanahuja exposa a la Galeria Artèria. Amb el títol A Trenc d'Alba, el pintor igualadí presenta una mostra que és el final d'una etapa creativa que va començar a Verdú el 2003 amb la necessitat, diu, de renovar-se. El relat de l'exposició és el canvi total, amb un canvi de materials, tècniques i temàtiques respecte a la seva obra anterior. La mostra es va inaugurar el dijous 12 d'abril i recordem que es podrà visitar fins al 31 de maig a Artèria, al carrer de l'Argent d'Igualada.